Això és l'escaquimà. Avui en dia, Àlex, hi ha una filosofia, per dir-ho d'una manera, que està molt de moda, que és l'estoïcisme. Mm-hmm. Que tothom diu, has de ser estoic, has de ser valent, has de ser... Això fins a quin punt té un sentit filosòfic o senzillament, mira, perquè queda bé, diuen, sigues estoic. Quin... Sí. No, quin origen té? Em sembla superinteressant aquesta pregunta. És veritat que els últims anys s'ha popularitzat l'estoïcisme i fins i tot allò a Silicon Valley s'escriuen articles de, i és la filosofia una mica de moda entre segons quins modernets o gent vinculada sí. amb entorns tecnològics. Sí, sí. Sí, sí. Clar, jo ara tampoc sóc ningú per dir-los si estan seguint bé una filosofia o no. Però, la teva opinió. No, i tant. Però sí que crec que ha fet una revifalla molt forta i no sé fins a quin punt s'acaba d'entendre del tot bé. Perquè jo crec que en l'imaginari col·lectiu, quan algú et diu sigues estoic, t'està dient no ploris si una cosa et fa pena, no? És com un adjectiu gairebé avui. Sí, com deies tu, no sigues fort, però clar. Però és que l'estoïcisme no és exactament això. Jo crec que té aquí uns quants matisos, no? Els estoics distingeixen entre les passions o les emocions positives i les negatives. I com és obvi, allò que és positiu cal reforçar-ho més que no pas allò que és negatiu. Però, clar, un estoic no és una màquina freda que et digui ui, no, ostres, se m'ha mort el pare. No, home, l'estoic entén perfectament que si se't mor el pare hi ha un moment trist, hi ha un moment també de dol. Vull dir, no, això queda molt clar, no? El que sí que et dirà és, bueno, aquest moment de dol, fins a quin punt té sentit perllongar-lo, no? Perquè si tu amb el teu pare, no? Imaginem que se't mor el pare, ja has tingut una vida molt plena, una amistat fins i tot, heu fet viatges, us heu abraçat quan tocava, no heu acabat barallats, fins a quin punt aquests remordiments tenen sentit, no? Perquè aquests remordiments al final estan pesant en la consciència i no et deixen avançar, no? Llavors l'estoic el que et diria és, ostres, projecta fins i tot la mort. Imagina't que el teu pare es mor la setmana que ve. En aquesta setmana, última que podries passar amb el teu pare, què faries si sabessis que s'ha de morir en una setmana? Si no faries res, o si ja hi has quedat i penses que continuaries, fantàstic. Vol dir que tu no tens cap deute emocional ni de la teva vida. És fantàstic amb aquella persona. Si penses que no hi has passat prou temps, posem-hi remei, no?, una mica. I això és molt interessant. És una noció que fan alguns autors estoics, no?, de projectar-te en aquest futur i de pensar en la mort i, de fet, de fer que la mort no ens espanti. Hi ha gent que viu més espantada a morir que realment el que acabarà sent la mort. I, a més, avui dia, que amb la medicalització, sempre preguntem, no?, ha patit aquesta persona quan ha mort? I la majoria de vegades, no ha patit. Bueno, però clar, la pregunta no és aquesta, la pregunta és, estàs patint quan vius, no? Aquesta hauria de ser la pregunta real, no? Per tant, en aquest sentit, l'estoïcisme és molt interessant. Llavors, a vegades veig algunes coses una mica cafres, no? Com ara gent estoica que diu, m'he fet una dutxa d'aigua freda per valorar l'abundància. Bueno, sí, si ho vols fer, també. Però, vull dir, clar, ser estoic tampoc vol dir que hagis de passar penúria perquè sí, no? Vull dir, hi ha pràctiques que poden ser més estoiques que d'altres, però això de la dutxa freda em sembla que també ha entrat com ara molt fort, no? De gent de Silicon Valley que té dutxa calenta i se la fa servir freda, però no per un tema ecològic, ni res per l'estil, ni de consum, sinó senzillament per entrenar-te davant de les dificultats. Bueno, ho pots fer, no? Però els estoics, Marc Aureli, per exemple, que va ser emperador de Roma i, a més, un estoic, un seguidor de la filosofia estoica, un filòsof estoic, ell ens ha deixat unes meditacions, que és un diari, on ell ens explica les coses que fa bé, les coses que fa malament, i té un punt molt maco, ara no recordo en quin llibre és, que diu, avui et despertaràs i recorda que et trobaràs amb un neci, un pesat, una persona que et frustrarà, tal... I això també és, bueno, doncs, com que m'anticipo les coses, després quan m'acaben passant, no em frustren tant. Vull dir, jo sé que, no, que em tocaran al supermercat i faré una cua de mitja hora perquè passa tal cosa i en canvi anava, bueno, doncs culpa meva, haver sortit 5 minuts abans o ja m'anticipo i veig que no serà tan horrorós. I Marc Aureli feia, doncs, això. Per tant, vull dir, les activitats estoiques no és només posar-te en una dutxa freda per resistir, per dir... També a vegades és senzillament anticipar-te en el món i pensar, el món no és perfecte, el món no és com jo voldria, no tothom és tan racional com jo,
i per tant, doncs, no, ja està, no passa res. Avui tindré un mal dia, però com que ja ho he anticipat, doncs, quan tingui el bon dia m'anirà millor la vida, no? Jo crec que avui dia fan servir aquest nom, l'estoïcisme, ser estoic, i fan llibres d'aquests com d'autoajuda. Sí, 10, sí. 10 manaments per ser un home, sí, sí, sí. Doncs, crec, sigues tal. I per la gent molt jove, doncs, és molt atractiu, saps? Penso. I, sí. No sé fins a quin punt és contraproduent o perillós, no? Perquè... Clar. Bueno, el que està clar és que en el capitalisme tardà, tot allò que no podem... O sigui, tots aquells buits els acaba ocupant d'alguna manera, no? Llavors, aquest buit, que jo crec que l'ha ocupat molt de temps la religió i en algun moment també ho feia la filosofia, aquest buit, al final, doncs, l'autoajuda l'ha vist molt clar, no? Ostres, això és lo meu, no? Bueno, jo... ja és una declaració d'intencions. El mateix terme d'autoajuda em sembla d'una absurditat molt gran, perquè, o sigui, si és autoajuda, jo no necessito un llibre extern a mi per ajudar-me, i si no, digues llibre d'ajuda, no? Perquè, clar, vull dir, el concepte em sembla una mica rocambolesc. Però, a banda d'això, doncs, jo crec que el que predicava l'estoïcisme és una cosa bastant senzilla i fàcil d'entendre, que és intentar, doncs, això, ser una bona persona, intentar que les coses del món, doncs, prendre-te-les de la millor manera per continuar. I em sembla que aquest és el missatge que hem de fer. No buscava ni una consulta psicològica, ni ser Mr. Wonderful... I crec que a vegades ja està bé també que posem les coses en el seu context, no? Però sí que és veritat que cada cop més l'autoajuda... I, de fet, una de les coses que m'hi fot moltíssima ràbia és entrar a una gran superfície de llibres, que ja no hi compro normalment, però a vegades faig la prova i veig que els llibres d'autoajuda i els de filosofia estan de cantó, no? I a vegades els llibres de mística, secta, també estan amb els de filosofia. I penso, ostres, a mi em sap greu, perquè jo no llegiré Osho o jo no llegiré segons quines altres coses, que, bueno, que està bé que qui vulgui ho llegeixi, evidentment, no? Però em sembla que venim de tradicions molt diferents i que estem dient coses diferents. Però, efectivament, hem perdut una religiositat, no? Cada cop parlem més d'espiritualitat i l'autoajuda jo crec que ha entrat en aquest forat d'una forma espectacularment ràpida i molt ben pensada i maquinada, no?